Benvinguts i benvingudes a la nostra escola, un lloc on la família no es queda a la porta, sinó que la creua i es fa més gran en companyia d'altres famílies, els xiquets i xiquetes i, per supost, l'equip educatiu de l'escola. Darrere de cada porta trobem un lloc màgic on cada xiquet i cada xiqueta poden descobrir el món a través dels seus sentits. Aquesta és l'aula de bebès, un lloc on acollim xiquets i xiquetes des de les 16 setmanes. Sabem que és el vostre tresor i per això preparem tot l'ambient amb estima i cura per a que puguen desenvolupar-se com si estigueren en la seva llar. Els espais exteriors són molt importants. Els cuidem tant com els espais interiors per a que els xiquets i les xiquetes puguen jugar a l'aire lliure. Darrere d'aquesta porta trobem una de les dues aules d'1 o 2 anys que tenim a l'escola. Un lloc on podem fer, pensar i sentir en companyia. Els bancs estan adaptats a la seva altura per a que puguen desenvolupar la seva autonomia i que puguen deixar el bolquer quan estiguem preparats i preparats. Així trobem una de les 3 aules de 2 a 3 anys que tenim. Cada moment que passem a l'escola és màgic i el que desitgem de tot cor és que els xiquets i les xiquetes que venen siguen feliços. L'etapa 0 a 3 anys és fonamental en la vida de les persones i per això així tractem a tots els xiquets amb estima i respecte, atenent les seues necessitats i sentint tot allò que els infants es volen contar. Estimem la natura i això volem transmetre al nostre alumnat. Per això tenim un hort que cuidem tots i totes i de l'hort a la cuina, una cuina on està Carmen. Bueno, ara no està, però prompte tornarà a fer els seus dinars, on l'ingredient més especial és l'amor que li fica a cadascuna de les receptes que fa. Aquestes són algunes de les sorpreses que vos esperen en la nostra escola. Gràcies de tot cor.